Han sigut uns mesos que han estat una mica la sensació aquesta d'angoixa, una mica sensació de solitud, moments de reflexió, i en el que realment és quan et pares a pensar que dius, ostres, realment en aquests moments te n'adones de que no estaves bé. La vida se't para d'alguna manera i abans de veure que vas cap enrere, doncs demanes ajuda i dius, bé, ara és el moment. És molt fàcil veure els altres que estan una mica malament, no? Però tu mateixa a vegades t'amagues la sensació de la que estàs perquè el que vols és no parar-te a pensar, o sigui, és tirar cap al davant i yo estoy bien i no me passa nada, no? En canvi, quan veus els altres dius, ostres, doncs potser a mi també m'està passant el mateix, potser també hauria de reflexionar una mica i d'atrevir-me. O sigui, jo crec que la qüestió està en atrevir-te. No has de fingir, sinó simplement t'expresses i quan tu et mostres la teva veritat, t'acceptes més i t'agrades més com ets.